any els alumnes de segon d'ESO preparen els seus invents perquè els puguin veure la resta dels alumnes durant unes hores. La Soraya Moussaoui és en el pati i ens vol mostrar aquestes meravelloses coses que hi tenim. Què mos mostres? Estic al·lucinant, no sabeu de lo que són capaços els alumnes de segon d'ESO del col·legi, com heu dit, de Sagrat Cor. Hem vengut a la novena edició de la Fira de Ciència i Tecnologia. Aquí, mira, en el pati han muntat un parell de jocs on han fet els seus experiments que duen fa 2 mesos que ho estan preparant. Mireu, això és un... Ha esclatat, amem! Qualcú m'explica què és el que ha passat, perquè de sobte ha volat una botella, una altra, aquí no de volar botelles, amem! Aquí nosaltres el que hem preparat són unes bases de fusta per poder escolar les botelles. Hem fet unes botelles de plàstic i les hem connectat a una bomba d'aire per un tap de suro connectat amb una agulla d'inflar balons. I la botella du un pot d'aigua i això fa que la pressió s'acumuli i fa que surti disparat la botella. Mare meva, i això com ho heu fet? És a dir, és increïble. Pues nosaltres... Com se vos ocorre? És a dir, nosaltres ja teníem una idea de lo que eren els coets d'aigua, però hem anat pensant durant aquest mes i hem donat una conclusió de que això era el millor i bueno... I ara per l'estiu millor que millor. Ara per l'estiu millor que millor perquè això es quita molt i no es poden banyar un poc. I per exemple, Lluís, vine en jo, que abans m'explicaves la caseta de tir, que també amem. Hem de dir que per fer la broma, aquestes personetes que giren... Aquestes personetes que giren són caricatures de nostres professors i, bueno, consisteix en una caseta de tir que va girant aquestes personetes i nosaltres nos parem a una determinada línia i amb unes escopetes de fusta que hem fet nosaltres i estirat unes gomes, pues aquestes pistoles tiren unes gomes i han de donar als professors. I si dones als professors, pues te donen un premi. Jo no ho podria haver explicat millor. Ara, per exemple, tenim aquí un que ha llançat... Uro, aquí has arribat ara? Qui era aquell professor? En Víctor. En Víctor, quina assignatura imparteix? A nosaltres no ens dona, però en el gran li dona informàtica i això. No sé jo si en els professors això li farà massa gràcia. És un poc provocació. Bueno, però és una fira i estem tots contents. Claro, aquí se ve a passar-ho bé, perquè ciència i tecnologia i passar-ho bé pot anar junt. I nosaltres ho sabem. I me feis companyia un poc. Mireu, veniu amb nosaltres perquè aquí tenim la part especial de necessitat dels alumnes de necessitat especial. I no sé, jo qualque pic sí que he jugat i segur que vosaltres també, és aquest joc d'aguantar els punts, d'intentar treure com si fossis un cirurgià, doncs més o menys. Ara, per exemple, na Anna i na Magdalena mos explicaran. Anna, hola! Hola, Anna, mira, ella és nana i mos explica... Ella ha format part d'aquesta exposició, que sí? Mos expliques en què consisteix? Vale. Soy Magdalena, somos amigas y hacemos esto para... ¿Cómo es, Magdalena? A veure, la Magdalena mos explicarà millor, perquè com veus, pita. Per què pita? Porque toca el hierro. Y si no toca el hierro, no pita. ¿Y esto por qué os habéis decidido a hacer este experimento? Para que los niños lo puedan probar y todo. Es muy complicado esto parece que es muy complicado, ¿no? Sí. Se necesita un buen pulso. Sí. A ver, ¿quién lo intenta? Yo. Venga, un voluntario. Pues venga, vamos a intentarlo. Ara mos mostraran com se fa ràpidament. I nosaltres continuarem. Ara, mentre veiem com ho intenta, i nosaltres continuarem de dins perquè n'hi ha més. Si és que això és una barbaritat. Ui, que toca! Bé, companys, nosaltres anem de dins i tornem amb vosaltres. Molt bé, Soraya, moltes gràcies. Fins després.